valenciana. Que la pilota valenciana és el nostre esport per excel·lència, l'esport valencià per excel·lència. I forma part del patrimoni cultural del poble valencià. Al mateix temps, aquestes raons històriques i culturals van lligades a les seves característiques, a les característiques que fan que sigui un esport molt valuós i de gran riquesa motriu. Les característiques, unes característiques d'honestetat i de respecte a l'adversari. El jugador és el primer que quan té una pilota és mala, en el mateix joc, en la mateixa partida, és el primer que alça la mà i diu és mala. És a dir, no és necessari jutges ni àrbitres en el joc, encara que les partides oficials sí que hi ha. Però des de xicotets s'aprenen els mateixos jugadors a dir alça la mà i m'ha pegat el peu. També és un esport que naix al mateix temps que naix el valencià. Per tant, pot ser que sigui l'únic esport del món que tot el seu vocabulari valencià. Té un component lúdic brutal també que fa que sigui, a més que un esport, molts la coneguin com una activitat recreativa. Bé, doncs, a més, tot el material està construït a mà. Per tant, es pot fer a mà i es pot ensenyar didàcticament. Però quan va arribar al País Valencià la pilota? Va arribar després que els cavallers de Provença, els cavallers que pertanyien a les tropes de Jaume I, allà en França ja jugaven a una espècie de pilota a mà que diria Gedepo. Eixe joc va baixar cap a baix quan Jaume I va conquistar València i es va convertir en les diferents modalitats que avui en dia coneguem. Ens juntàvem un grup de col·laboració amb les mateixes idees, amb la mateixa passió de veure la pilota i de transmetre la pilota i crearem el portal Pilotaveu, un primer diari digital de pilota valenciana. Un diari que, gràcies a un projecte que es va fer, en el qual Edicions La Veu va creure en ell i el va financiar, una web en el qual es juntarem un grup de col·laboradors per informar sobre pilota. Per informar sobre temes d'actualitat, sobre articles d'opinió, sobre entrevistes, amb l'objectiu de ser un centre d'informació amb poder trobar informació, evidentment. I volem ser, el que volem ser és més que una pàgina, més que un diari. Una pàgina que tindrà recursos didàctics. La característica principal és que és participativa. Tot el que vull sumar podria aportar, perquè és un mitjà plural, perquè volem parlar de totes les modalitats. Després, aquesta participació fa que també sigui una pàgina objectiva. Per què? Perquè hi ha diversos punts d'opinió. A fi i al cap això va néixer per una necessitat. Per una necessitat de donar la veu a la pilota valenciana, donar la veu al nostre esport i, en definitiva, donar la veu a la nostra cultura.